Sutran és la jove resposta catalana des de l'Hospitalet al problema de la hiperhidrosi, una patologia que provoca hipersudoració a les persones. Una resposta en forma de patent que ha triomfat en els mercats internacionals i nacionals, assolint unes vendes significatives ja el primer any. Avui Sutran disposa d'un producte únic i exclusiu a tot el món. Un teixit tècnic capaç d'evitar les taques de suor i mantenir el cos sec en tot moment. A més, proporciona un agradable tacte amb la pell. Amb la col·laboració de la Cambra de Comerç de Barcelona, Sutran està treballant en la recerca de distribuïdors internacionals. Actualment ja està distribuint els seus productes a nivell mundial. En la concessió d'aquest premi s'ha valorat una firma jove que ha estat capaç de trencar amb els paradigmes establerts i superar un entorn de crisi clarament desfavorable per crear un producte únic, competent i amb una clara projecció de futur.